De bon matí, els venedors per un dia començaven a preparar els seus estants. Alguns més matiners que d'altres, tots intentaven posar els seus productes de manera estratègica per fer atractiva la parada. Tot i així, el més atractiu del Mercat Boig són els preus populars. Joies, roba, bosses, música, pel·lícules... Aquests són només alguns dels objectes que inundaven la plaça. L'objecte estrella, però, el que no faltava en totes les parades, ha estat el llibre. I és que tots tenim algun llibre ja llegit que no ens fa cap servei a casa. En aquest cas, però, es tractava de caixes i caixes de lectura. Les joguines també han estat molt presents en aquest Mercat Boig. Peluixos, jocs de taula i figures diverses. I els venedors més especialitzats en aquest tema, els nens. Doncs aquesta és la potser la sisena vegada que venim i venem tot tipus de coses, coses infantils, també noves tecnologies com videojocs o pel·lícules i també coses per gent gran. Els venedors més joves són els més vistos en aquesta fira. Ells mateixos decideixen quins objectes no necessiten més i els adjudiquen un preu. Doncs venem puzzles, coses nostres que no estan molt utilitzades i és el primer any que venim. Algunes persones opten per vendre articles fets a mà. D'altres ofereixen aliments de collita pròpia. Els objectes de col·leccionista tampoc no han faltat a la trobada. D'entre tota la massa d'objectes, tothom és capaç de trobar el que busca o deixar-se vèncer per la tentació de comprar. Això és de col·lecció del pare.